Ripoll va rebre la flama de la llengua catalana al voltant de les 7 del vespre. D'aquesta manera, els membres del Club Excursionista Olot van assolir l'objectiu de portar aquest símbol fins al bressol de Catalunya. Enguany es compleixen els 50 anys d'aquesta iniciativa reivindicativa que recorda la figura de Pompeu Fabra, autor de la gramàtica catalana moderna. Per aquest motiu, entitats vinculades amb la FEC han volgut recuperar el recorregut de la primera flama. El tret de sortida es va donar des de Prades, població on va morir Fabra. L'objectiu és arribar a Montserrat aquest diumenge, després de completar diverses etapes i renovar la flama tal i com s'ha fet ininterrompudament des del 1970. Ara, al ser el 50è aniversari, el que hem fet és com la primera vegada hem baixat la flama a mà. Des de Prades hi ha diferents relleus, cada centre ens ha tocat un tram. Els membres del Club Excursionista Olot van sortir de Camprodon a les 7 del matí per complir amb la segona etapa del recorregut. El Club Excursionista de Reus ha agafat el relleu a l'entitat olotina. No es podia fer com fa 50 anys perquè els camins molts no hi són, d'altres hi ha un camp, d'altres estan ballats, llavors... Ho vam preparar abans, evidentment, i llavors avui l'hem fet a seguida, tot caminant, sempre. El paveter del Museu Etnogràfic es va encendre amb la flama de la llengua catalana.